L'incendi de Tenerife continua fora de control. El canvi de la direcció del vent ha empitjorat la situació a la zona nord, amb 11 municipis afectats. En total, el govern de Canàries calcula que ja són 26.000 les persones evacuades des de l'inici del foc. Mentre les autoritats demanen a la ciutadania que no s'aproximin als punts afectats, 3 persones han estat detingudes avui per voltar-se el perímetre per accedir a un habitatge en una de les zones evacuades del Rosario. Se le va, evidentemente, a abrir la sanción administrativa y penal consecuente, según nos informó el coronel de la Guardia Civil. Paral·lelament, la Guàrdia Civil ha obert diverses línies d'investigació per aclarir les causes de l'incendi. Nos ha informat el coronel de la Guàrdia Civil que hay varias líneas de investigación para tratar de detectar o localizar las personas que previsiblemente han provocado este incendio. El ministre d'Interior en funcions, Grande Marlaska, ha visitat les zones afectades de Faro i ha destacat que Canàries no veia un incendi d'aquesta magnitud des de fa dècades. De fet, el govern central ha activat un dispositiu de 13 mitjans aeris i personal de la península per ajudar a sofocar el foc. Per la seva part, centenars d'efectius continuen operant amb les condicions meteorològiques en contra, amb temperatures que podrien assolir els 34 graus i nivells d'humitat relativa d'un 20% en els pròxims dies.